300.000 casos l'any, milions en pèrdues, però què és un cas de phishing? De què parlem quan parlem de phishing? Sí, de phishing, mira, tenim moltes modalitats, sobretot per les consultes que ens venen a fer les persones afectades, però en definitiva és una suplantació d'identitat que fa una tercera persona aliena a nosaltres i que a través de mitjans telemàtics i a través del dispositiu del telèfon mòbil doncs aconsegueix fer-se amb les credencials i fer-se amb les nostres comptes bancàries i d'aquesta manera doncs, a través de disums, transferències, càrrecs, compres online doncs, aconsegueix doncs, fer-se amb els nostres diners. Això és un phishing, insisteixo, hi ha moltes modalitats, potser el més habitual és el que rebem a través d'un correu electrònic o a través d'un missatge de text de SMS, que normalment acostumen a estar en el mateix fil de SMS que ens envia la nostra pròpia entitat financera i per tant que li donem una certa credibilitat. Són missatges on ens alerten de possibles operacions que no han estat consentides, ens conviden a clicar un enllaç i en el moment que cliquem un enllaç s'obre una pàgina web que és idèntica a la nostra entitat financera, per tant hi ha una creença de confiança en que aquella pàgina web forma part del nostre banc, introduïm les nostres contrasenyes i el que està al darrere d'aquesta pàgina web s'apodera d'aquestes contrasenyes, d'aquestes credencials i a partir d'aquí és quan comença a operar. Però davant de tècniques tan sofisticades sembla que simplement aquest sistema de doble autenticació no és suficient per protegir-se, no? Clar, igual que els bancs, les oficines, les sucursals han de tenir una caixa forta prou robusta perquè si entra un lladre doncs, no la pugui obrir. A nivell telemàtic doncs, també han de tenir un sistema suficientment segur, uns protocols de seguretat suficientment o adequadament implementats perquè si algú intenta a través de les tècniques de phishing suplantar la nostra identitat no pugui fer-se finalment amb els diners perquè en definitiva l'obligació del banc és custodiar els nostres diners. És a dir, que el banc és responsable sobre la seguretat de les nostres operacions o de prevenir aquest tipus d'atacs, evitar-los. Efectivament, és a dir, nosaltres el que tenim sobre la taula és una eina molt potent. Ara mateix és un Real Decret Llei de l'any 2018 que està inspirat en una directiva europea que ja coneix aquesta problemàtica cada vegada més creixent i que en definitiva estableix un sistema de responsabilitat pràcticament objectiva per part del banc, no? És aquesta idea de caixa forta, robusta, aquesta idea de protegir-nos a nosaltres front a aquests atacs, perquè en definitiva el banc té l'obligació, tant per llei com per contracte, de custodiar els nostres diners. L'única salvetat, l'única excepció és que hi hagi un frau o una negligència que a més ha de ser molt greu per part de l'usuari de banca. Aquesta negligència pensem que no pot ser una negligència normal, és a dir, ha de ser algo excepcional en el sentit de que l'usuari de banca hauria de fer alguna cosa que ningú mai faria, no? Llavors, i a més és el banc qui l'ha de demostrar, qui ha de demostrar que l'usuari de banca ha incorregut en aquesta negligència, que és una negligència molt greu. Llavors, si jo comprovo, per exemple, que algú ha entrat en els meus comptes, m'ha tret diners, ha ordenat operacions sense el meu consentiment, què he de fer? He de dir-li al banc? Sí, jo posaria 4 recomanacions molt bàsiques. La primera és, immediatament que ens n'adonem d'aquest frau, hem de trucar al nostre banc, a la nostra entitat financera, per posar de manifest aquesta situació i perquè ens bloquegin els comptes, ens bloquegin les targetes i ens bloquegin els instruments de pagament a través de les aplicacions. El següent és, lògicament, canviar les contrasenyes per després nosaltres poder seguir operant amb aquests instruments de pagament. La segona recomanació, naturalment, és fer la denúncia davant del cos de Mossos d'Esquadra o de la policia per tal que quedi constància que hem estat víctimes d'un delicte, no tant perquè els cossos de seguretat puguin acabar trobant els delinqüents, perquè això és molt difícil, sobretot perquè moltes vegades identificar-los és complicadíssim, moltes vegades també estan a l'estranger, però sí per deixar constància del delicte i que hem estat víctimes d'un frau. La tercera recomanació, o el tercer pas, diguéssim, és fer una reclamació prèvia al servei d'atenció al client del nostre banc. El servei d'atenció al client té un termini màxim de 2 mesos per contestar-nos
i lo habitual darrerament, malauradament, és que les respostes són sempre negatives i per tant el següent pas ja és buscar l'auxili judicial perquè finalment sigui un jutge el que declari aquesta responsabilitat del banc i per tant l'obligació de retornar-nos aquests diners. I afegiria una última recomanació, que és que en moltes ocasions aquests fraus es cometen perquè per l'ús que nosaltres podem fer del nostre dispositiu, doncs a vegades ens colen un malware bancari, que és aquest tipus de virus en els quals un tercer es fa amb el control del nostre telèfon mòbil i en conseqüència doncs, pot fer aquestes operacions de frau. No? Doncs la recomanació és que no resetejar mai el telèfon mòbil. Per què? Perquè d'aquesta manera, si és necessari, després es pot fer una extracció forense, poder justificar que hem estat víctimes d'un frau a través d'aquest sistema. No? Entenc que si la legislació parla d'aquesta responsabilitat quasi objectiva dels bancs, les sentències són majoritàriament favorables als usuaris. Naturalment, els jutges tenen una eina molt potent, una eina molt ben descrita, que és aquest Real Decret Llei de l'any 2018, que estableix aquesta responsabilitat quasi objectiva per part dels bancs. Per tant, l'únic que miren els jutges és, escolti'm, demostrin vostè, banc, que aquest client ha operat de manera negligent i que a més aquesta negligència ha estat extraordinàriament greu. Si no és així, no m'expliqui històries. Vostè és el responsable objectiu de custodiar els seus diners i per tant no hi ha altra alternativa a l'hora de dictar la sentència. El banc serà condemnat i el banc vindrà obligat a retornar aquests diners al seu client.